Hola, com anem? Ja hem deixat enrere el 2023 i les festes de Nadal, unes setmanes que es poden caracteritzar per moltes coses, entre elles pel consum. Avui a Línia Blava analitzarem com ha anat aquest Nadal als comerços del que és un dels grans punts turístics de la comarca, Sitges. El comerç sitgetà ha d'afrontar grans reptes, com la competència que suposa la venda per internet i saber atraure millor els molts turistes i no turistes que visiten la població. En parlarem avui amb el regidor de Promoció Econòmica i Comerç de l'Ajuntament de Sitges, en David Martínez, per saber també què pot fer en aquest cas l'administració local per ajudar al sector. La campanya comercial d'aquest Nadal doncs, serà el punt de partida per parlar també de moltes altres coses a la primera entrevista d'avui. A la segona entrevista, l'anàlisi, el dedicarem a analitzar l'actualitat ribetana, acompanyats d'Albert Gonet, el regidor portaveu del grup municipal de Junts Via a l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes. Comencem ara mateix. És sortida del Nadal per caure a les rebaixes. Els comerços afronten setmanes que d'entrada han de ser positives per a ells, però sempre pensant també en noves estratègies per connectar amb el client. Estratègies que a vegades compten amb el suport dels ajuntaments. David Martínez és, en aquest mandat, el regidor de Comerç de l'Ajuntament de Sitges i amb ell parlem ara d'aquest binomi, que és turisme i comerç, i òbviament també parlarem de les altres àrees de govern que encapçala. David Martínez, què tal? Gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres, Pere, i bon any nou. Igualment, altres àrees, ara recordava, també de governació, promoció econòmica, ocupació, infància i joventut. Sí. Passa que és tan llarg que, clar, després, a l'hora de fer la presentació no hi cap tot. Què tal el Nadal, per això? Doncs bé, bé. Acompanyat de la salut, que és difícil trobar algú que no hagi... Sempre dic que el més important és la salut, que amb salut es pot fer tot el que vulguis, i per tant desitjar a tothom, primer de tot, salut i felicitat i molta pau, que ens fa falta. Però ha pogut fer tots els àpats amb tranquil·litat, sense grips... Sí, sense... Nosaltres no... Per sort, bueno, una part de la família sí que ha patit alguna gripa, no? I ha estat una mica allò... amb constipadets i amb febre, però bueno, ja estan tots recuperats. Molt bé, doncs no sé si aquesta sopa de virus de la que s'han parlat ara ha afectat d'alguna manera també la campanya comercial al Nadal. Imagino que encara és molt d'hora per tenir dades concretes de com ha anat, però no sé, una mica els primers inputs que li hagin pogut arribar, o fins i tot l'input vostè personal, no? Del que hagi pogut veure aquests dies per Sitges. Bé, com dius, vull dir, al final és molt d'hora per saber exactament com ha anat la campanya de Nadal als comerços. De fet, ha acabat ara la campanya i ens trobem a la campanya de rebaixes. Per tant, doncs, esperarem aviam quin és la valoració que em fan, què és el que ens transmeten i ens fan arribar, no? Sí que és veritat que, bueno, Sitges, durant aquests dies de festius hi ha hagut molt de moviment, i espero i desitjo que la campanya hagi anat bé pels nostres comerços locals, no? Jo sempre dic el mateix, al final Sitges tenim uns comerços de qualitat, tenim unes associacions de comerciants de Sitges Comerç i de Poble Sec que treballen molt per poder aconseguir doncs, que aquests comerços o que tinguin aquesta fidelització, no? És un comerç doncs, de quilòmetre zero, un comerç de proximitat, un comerç de qualitat, que no trobes a altres llocs, no? I per tant, doncs, animar a tothom, no? que vagi als comerços locals, en aquest cas de Sitges, i que compri allà, no? Fa poc que vam fer una ruta, no? Pels comerços tant del centre Vila, de l'eix comercial, com del Poble Sec, i sobretot del que els queixaven molt és de la competència que hi ha, com deies tu, de la venda online, de les grans superfícies, i llavors aquí el que hem de treballar com a ajuntament és, i en aquest cas com a comerç, promoció econòmica, amb campanyes col·laborativament, no?, i treballades amb ells per tal d'aconseguir doncs, que hi hagi aquesta, diguem-ne, que la gent acabi anant a comprar al comerç. Fidelitzant. Clar, això vol dir que no hi és aquesta fidelització. Moltes vegades se sent a dir, no sé fins a quin punt és un tòpic, que sobretot per Nadal els sitgetans van més a Barcelona a comprar que no pas al poble. No sé com es caracteritza
aquest teixit comercial de Sitges? No sé si a vegades pot semblar que està massa encarat cap al turisme. No, jo no ho veig així, eh? Vull dir, jo crec que el producte que es ven, no? I l'oferta que hi ha oferta per tothom, per la gent que viu a Sitges i per la gent que no viu a Sitges, no? El que s'ha de procurar o que s'ha de treballar és, doncs, tant des de les associacions com des de l'Ajuntament, fer aquest treball conjunt, aquest treball plegats, per tal de donar a conèixer, doncs, aquests comerços, que s'hi ven, no? Aquests productes, aquesta qualitat. I ara, per exemple, al mes d'abril farem un Fora Stocs al Mercat Vell, doncs, on hi haurà tots els comerços que vulguin al Mercat Vell amb els seus productes, per tal de que la gent, doncs, un cap de setmana, perquè pugui anar, pugui mirar i pugui, doncs, comprar, no? I d'aquesta manera, doncs, també és una manera de donar a conèixer els comerços i de fidelitzar, no? També. Per tant, doncs, producte n'hi ha, de qualitat i de quilòmetre zero, diguem-ne, no? Perquè molts productes dels que es troben a Sitges, o no, molts comerços que hi ha a Sitges, no els trobes a altres llocs. Uh-huh. Ara em feia referència també, no?, aquesta ronda de visites als comerços sitgetans. Imagino que amb aquestes converses un dels temes que més es deuen haver repetit ha estat el tema dels lloguers, no? Que no deuen ser, sí, no deuen ser excessivament barats, diguéssim, a Sitges, econòmics. Però, clar, això també deu generar com a molta, molta rotació. No sé fins a quin punt és un mal de cap, això també. Sí, al final, a part de la competència que hi ha online, no? I de grans superfícies, hi ha un problema que és el problema del lloguer, dels preus del lloguer. Sí que és una de les coses que també ens van transmetre. Són lloguers alts, que per tant, doncs, per fer-hi front o per poder-ho pagar, doncs, es necessita un esforç bastant important o molt important, no? I que passa que també és el que dèiem, no? És la llei de l'oferta i la demanda, per això hi ha aquestes rotacions, perquè, clar, vull dir, pagar lloguers de 3, 4 o 5.000 euros, si a més has de pagar llum, a més has de pagar autònoms, a més has de pagar el personal que puguis tenir, perquè hi ha molts comerços que la mateixa persona que el regenta, doncs, està allà treballant, no? Però hi ha d'altres que, doncs, tenen personal contractat. Doncs tot això, assumir totes aquestes despeses és molt, bueno, és molt costós, diguem-ne, o molt dificultós, perquè has de vendre molt producte, no? Per tant, doncs, aquí, doncs, jo també crec que hauríem de fer un exercici tots plegats, perquè els propietaris d'aquests comerços, doncs, també entenc que poden fer el que vulguin, eh? Però vull dir també ajudar i col·laborar una miqueta, no? en mirar de facilitar aquesta rebaixa i de facilitar, doncs, que els llogaters, en aquest cas, doncs, puguin fer front a aquest preu més baix. Clar, perquè el no sé fins a quin punt l'Ajuntament això, o vostè ho sap, no? Però els propietaris d'aquests locals en generalment són particulars de Sitges o són empreses, doncs, que van comprar en el seu dia i que ara van llogant a diferents operadors? No sé si majoritàriament hi ha un perfil, diguéssim, de propietari. Jo penso i crec que molts dels propietaris d'aquests locals són gent de Sitges. Particulars, sí, de Sitges. Que... Sí, uh-huh. Sí. I també perquè, clar, el tema dels preus dels lloguers, també l'Ajuntament poca cosa hi deu poder fer. Suposo. També conec gent que té locals comercials, doncs, que prefereix cobrar menys i cobrar segur, diguem-ne, no? I a més facilitar, doncs, aquest lloguer, aquest comerç, no? Aquest comerciant, doncs, que emprèn o que munta un negoci, en lloc de, doncs, anar a guanyar diners, no? Que el que provoca és que, el que deies, que hi ha, doncs, molt de moviment d'obrir i tancar botigues en molts casos per això, perquè no poden fer front a aquests lloguers tan alts. Uh-huh. El que deies, imagino que l'Ajuntament poca cosa hi pot fer a l'hora de, sí, de, amb el tema dels lloguers. L'altre punt que vostè em comentava, no? El tema de la competència de les grans superfícies, això, l'Ajuntament hi pot fer alguna cosa? Bueno, al final és... Hi ha un pla d'usos, per exemple, no? Crec que... Bueno, això també és un tema que es va tocar, que es va parlar durant la visita. Hi ha un pla d'usos que es va fer fa uns anys enrere, llavors el que ens van demanar també és mirar a veure si es podia fer una modificació d'aquest pla d'usos, perquè entenem que quan es va fer hi havia una casuística i ara, doncs, potser n'hi ha una altra, i nosaltres estem oberts, doncs, a parlar-ne i a modificar-lo, no? I actualitzar-lo si cal, sí.
Sí, sí. Volia dir una cosa també ràpida, sí, perquè a nivell d'ocupació, que també estic, més que res perquè l'altre dia van sortir unes dades, i Sitges, doncs ara, diguem-ne que estem a la tercera posició del rànquing de municipis d'entre 10 i 40.000 habitants amb menys atur, eh? O sigui, que, vull dir que també, diguem-ne que s'ha de treballar la part de comerç, però a nivell d'ocupació doncs, també estem, en aquest sentit, estem en un bon moment. Ara l'Elina va fer també alguna pregunta en relació a això. En tot cas, per tancar amb el bloc comercial, en breu s'ha d'aplicar, o no sé si ja s'està aplicant com a mínim alguna mesura, el tema del nou pla de mobilitat urbana a Sitges. No sé si entre les preocupacions dels comerciants, els comerços sitgetans, hi ha també com s'aplicarà això, si els pot afectar o perjudicar d'alguna manera, o si no es preveuen en principi gaires canvis. No, en principi el que s'ha el pla de mobilitat aquest any hauria de començar ja a aplicar-se, perquè es va aprovar fa poc. A nivell del que és l'eix comercial i el que és, penso, bueno, que l'eix comercial en principi no ha d'afectar o no ha de tenir molta afectació, sí que el 2025 també ja s'ha d'aplicar a la zona de baixes emissions, per tant, tota la zona serà zona peatonal, per tant, doncs, està molt bé perquè provocarà que la gent camini, que ja ho fa, encara més, doncs, i que pugui conèixer els comerços i entrar. No? El que és el pla de mobilitat, sí que és veritat que a nivell, potser té més afectació als comerços que estan fora de l'eix comercial, en quant a que també hi ha previst el nou pla, la nova licitació, el nou contracte de bus urbà, que també està dins i contemplat dins el pla de mobilitat. Per tant, doncs, bueno, s'ha de mirar de generar, no?, aquest moviment, aquesta dinamització, no només en el que és l'eix comercial, sinó a més a tots els altres punts de la vila on existeixen comerços. Doncs entra ja el tema d'ocupació. Clar, vostè és regidor d'ocupació i també de promoció econòmica. Interessa que arribin, imagino, noves empreses a Sitges. No sé si vostè ha detectat que realment hi ha moviment creixent amb empreses que es vulguin instal·lar a Sitges. Sí, la veritat és que bueno, sempre hi ha empreses que estan interessades en poder venir a Sitges. De fet, tenim la part de... Ara, per exemple, tenim una proposta, no?, que és la proposta de Vallcarca, que bueno, en la casa que estiguin davant, que hem de valorar i de veure com es tira, com ho fem, i doncs ja seria, per exemple, doncs un espai on de creació d'ocupació i de promoció econòmica, no? I a més, doncs, també estem bueno, ens arriben inputs i ens arriben propostes d'implementació d'empreses, doncs, de Sitges del sector, doncs, tecnològic i audiovisual. Per tant, doncs, bueno, nosaltres indústria, doncs, ja saps que no, en aquest sentit indústria no en tenim. També Sitges té diguem-ne que tenim l'acotament que tenim en quant a sol, per tant, doncs, totes aquestes indústries que puguin, o totes aquestes empreses que puguin venir, que puguin donar aquest punt de qualitat, d'excel·lència, i aprofitar, doncs, també totes les persones que viuen a Sitges, que tenen, diguem-ne, o que formen part d'empreses importants, que es vulguin establir aquí, doncs, per nosaltres encantat, totes les facilitats del món. Una mica també, no tant com a govern, sinó també com a partit, com a Sitges, grup independent. Em parlava del projecte de Vallcarca. Fa unes setmanes estava aquí l'alcaldessa Aurora Carbonell i deia, respecte al primer projecte, hi ha hagut canvis, no? Sí. Vostè, li semblen bé els canvis que s'han donat i del que hi ha ara, i sobretot si li agradaria que això de Vallcarca al final tirés endavant, perquè no sé si recordo, ara potser exagero, no sé si parlaven de 2.000 llocs de treball, en fi, una cosa important, independentment de si tira o no endavant la part residencial, a vostè li agradaria que això prosperés? Sí, bueno, partint de la base que ell és un espai privat, no?, i que hi ha aquesta oferta, a nosaltres com a grup és una oferta que no ens desagrada. Sí que hem dit sempre, doncs, que és una proposta, doncs, que s'ha de posar en coneixement de la ciutadania, de tots els sectors, diguem-ne que afectats, que tothom conegui quin és aquest projecte, que tothom pugui dir la seva, però entenem que allà s'ha de fer alguna cosa. O si fa alguna cosa, continuem amb la fàbrica, que anirà caient a trossos. No? Per tant, sí que entenem que és una oportunitat, hem de veure l'encaix i finalment com es desenvolupa aquesta,
aquesta proposta, no? Però bueno, entenem que sí que és interessant, la veritat. En tot cas, els preus de la C32 no ajuden, imagino, perquè ara que hem entrat en 2024 hi ha hagut nou augment, sí que hi ha les bonificacions, però en fi, és un tema encara a desencallar, imagino. Sí, aquí és un tema que és complex, que és un tema que és difícil d'entendre que un mateix ciutat de Sitges hagi de pagar per anar per l'autopista dins del seu propi municipi, però crec que nosaltres, ara parlo com a grup, com a Sitges Grup Independent, poc podem fer. Com a Ajuntament doncs, ja es van juntar, ja s'ha parlat amb els diferents ajuntaments de la comarca, i jo crec que és un tema més que aquí els partits que tenen representació al Parlament de Catalunya o que tenen més força són els que haurien d'entomar no, aquesta situació no, i reconduir-la. Aquest 2024 es preveu noves mobilitzacions com les que hi van haver el 2023, mobilitzacions convocades també fins i tot per ajuntaments i institucions del Garraf i del Baix Penedès. A nivell de partit, a vostè li sembla bé necessàries aquestes mobilitzacions? No, a mi em sembla bé tot el que pugui beneficiar la ciutadania i que puguem doncs, abaratir o fins i tot doncs, que el trajecte o que sigui gratuït. Per tant, doncs, bueno, mobilitzacions, tothom té el dret de manifestar-se, de fer accions, sempre que es facin amb respecte i per mirar d'aconseguir doncs, això que et deia, un benefici per a la ciutadania. No hi veig cap inconvenient. Per anar tancant també amb aquest bloc, deixi'm preguntar-li també per, no sé si forma part ben bé de les seves competències, però en l'anterior mandat es va començar a treballar amb aquell projecte de nòmades digitals per l'arribada de nous veïns, diguéssim, a Sitges, que aprofiten el teletreball doncs, per, en fi, en tot cas, per restablir la residència a Sitges i, com aquell que diu, no sortir de casa perquè es pot fer amb teletreball. No? No sé si vostè ha continuat amb aquest projecte o si hi ha algun retorn, diguéssim, de la feina que s'hagi pogut fer. No, de moment no. El que sí que estem treballant nosaltres és a mirar amb el tema del viver d'empreses, que sí que tenim cinc despatxos i allà on estava, bueno, on està l'Institut d'Arts de Barcelona, l'IAB, i la nostra intenció és poder recuperar els 10 vivers per poder doncs, generar i posar-los a disposició de tots els emprenedors, no acotar-lo com està ara, sinó que obrir-lo a qualsevol emprenedor que vulgui pues, emprendre un negoci, sigui quin sigui. No? Però el dels nòmades digitals ara mateix no sabria què... No està molt bé, sobre la taula. Ens queden 7-8 minuts d'entrevista. Deixa'm fer-li també alguna pregunta com a regidor de Governació, que segurament aquest Nadal potser és el que li ha portat més feina, la regidoria que li ha portat més feina. Li vull preguntar també per les càmeres de videovigilància. En aquests sí. darrers mesos se n'ha parlat i que vostès en volen posar, que òbviament això no només depèn de l'Ajuntament de Sitges, en quin punt ens trobem? Doncs bé, el que es va fer la petició a la Comissió de Videovigilància de Catalunya i ara el que estem fent és esperar que ens autoritzin la implementació d'aquestes càmeres. Per tant, bueno, entenem que pot ser durant tot aquest any, no ho sabem. El que sí que treballarem i volem ja implementar són les càmeres de lectura de matrícula de cotxes. Això sí, ja està també pressupostat i per tant doncs, en això treballarem. També breument, si quan Google ens doni l'autorització, també traurem a disposició de la ciutadania una aplicació que serà una aplicació directa amb la policia local. I bueno, estem treballant amb tot el que sigui necessari, implementant noves tecnologies per facilitar i que hi hagi aquesta sensació de seguretat a la ciutadania. I dir també, doncs, que estem ja pràcticament al 100% no, de lo que és la ràtio de policia local a Sitges. No? I ara se'ns incorpora una caporal el proper dimarts, el dia 15, i tenim també una gent que està fent el curs. I de cara a l'any vinent, doncs, també el que volem és doncs, això, implementar, bueno, que hi hagi incloure quatre agents més, vull dir que al final tindrem el 100% de la plantilla, si no passa res, funcionant, i a més amb una nova reestructuració organitzativa, que passarem de 2 agents a 6, per tant, doncs, bueno, penso que és una bona
una bona proposta i que això generarà que arribem a l'optimització i que hi hagi més eficàcia i eficiència, però bueno, sempre hi haurà fets delictius i això passarà, ha passat i passa actualment. Però, bueno, però hi ha algun tipus de delicte que preocupi especialment? Bueno, si ets el fet delictiu que preocupa més és el furt. Furt perquè bueno, hi ha molts esdeveniments a Sitges que generen bueno, que vingui molta afluència de gent i on hi ha molta gent doncs hi ha delinqüents. Hi ha furts. Val? Però bueno, sí que és veritat que tots el que és els delictes greus han disminuït, inclús els delictes de bueno, tot el que són accidents de tràfic amb ferits greus també han disminuït. Vull dir que la feina que s'està fent per part de la policia local és molt bona, i continuarem treballant en aquesta línia. Tornant al tema de les càmeres, hi ha una proposta tancada ja de l'Ajuntament que determini quantes càmeres es volen posar i a on? Bueno, el que es va enviar va ser un croquis en el que s'establien els punts on voldríem instal·lar-les. Bàsicament són els punts d'oci, zona centre, i això el que es pretendrà també és intentar bueno, fer-ho per fases. Vull dir que la idea és que aquestes càmeres, no ara, sinó que durant el llarg dels anys, doncs, puguin anar instal·lant-se a diferents punts que siguin més conflictius. I treballar també tot amb el tema de les rutes segures, tant a les nits... Bueno, estem treballant tant a peu com en bus urbà. Vull dir, estem treballant amb molts temes adreçats a la seguretat de la ciutadania, perquè aquesta seguretat, doncs, aquesta sensació existeixi realment i que es vegi implementada. No? Ens queda temps per un parell de preguntetes. Vinga. Més. Li vull preguntar també pel tema de la municipalització de les, sí, llars. No, en aquest mandat no forma part de les seves competències, entenc, no és regidor d'educació aquesta vegada, però vaja, se'n va parlar molt d'aquest tema i es va parlar molt de vostè, sí, en aquest tema. No? En principi, la municipalització ara sí tira endavant. Sí, es va crear la comissió d'estudi, s'està treballant, és una aposta de govern, inclús és una aposta de govern que puc dir, ja puc avançar, doncs, que dins del pressupost d'aquest any 2024 es contempla d'una manera significativa, perquè hi creiem, no? Hi creiem, pensem que és un deure i és un dret per a les treballadores, i treballarem incansablement per intentar que aquesta internalització o municipalització, com vulguis dir-li, doncs, tiri endavant. Per això, dins aquest pressupost, doncs, fem una aposta decidida perquè aquesta municipalització i internalització sigui possible, i estem molt contents de que així sigui, i esperem que els altres grups, doncs, també la recolzin. Entenc que és una municipalització, clar, no sé com es planteja, si això és d'un any per l'altre, és a dir, el 100% es pot municipalitzar, bueno, o ha de ser una cosa gradual? Bueno, això també és el que dins de la comissió d'estudis s'està treballant, i s'està treballant conjuntament amb les direccions de les llars. Vull dir que estem treballant dins de la comissió i som tots, no? I llavors, doncs, el que es pretén, doncs, és intentar que la solució o la internalització sigui el millor possible, sobretot per les educadores. I em deixo per aquest darrer minut, doncs, l'última pregunta, que imagino que vostè també ja se l'imagina. Li he de preguntar per la situació política a Sitges, amb un govern que, recordem, es troba en minoria. Ara que aquest gener s'ha d'aprovar el pressupost, se sent còmode vostè amb el govern i creu que aquest és un govern fort? Sí. Ens sentim molt còmodes. Jo penso que és un... Tot el que ha estat passant fins a dia d'avui ens ha qüestionat encara més. És un govern que, malgrat alguns diguin que està paralitzat, no està paralitzat. Estem treballant des del dia 1, cosa que ha estat dificultós, doncs, perquè hi ha hagut alguns partits de l'oposició, doncs, que han intentat des del minut zero posar pals a les rodes, no des del dia 21 de juny, que va ser quan va esclatar el cas de la taula, sinó ja des del dia 17 de juny, quan va ser la investidura de l'alcaldessa Aurora Carbonell. Però és un govern fort, amb molts projectes de futur, que ara es veurà en la proposta de pressupost d'una nova biblioteca, del Centre Cívic del Vinyet, del nou pavelló esportiu, tirarem ja endavant l'escola de música. Vull dir, hi ha molts projectes. És un govern que, a més, aposta per tot el que és el tema social, habitatge, habitacional... Bueno, jo penso que és un govern fort, cohesionat, i també el que vull dir és que
que sobretot el que la ciutadania vol és que tant el govern com l'oposició treballin pels seus, per ells, per la ciutadania, que deixem-los ja d'estar, no?, de tot aquest, aquest mal ambient, aquest bucle que alguns partits doncs, porten generant, no?, en el cas de la taula, des de que va produir-se aquella situació tan desagradable. I ja està, i escolta, a nosaltres no ens trobaran, aquest circ no ens agrada, no ens hi trobaran. Nosaltres el que estem aquí és per treballar, tant el govern, nosaltres com a Sitges Grup Independent, i ja està, hi ha un procés judicial, estem en diligències prèvies, el mes de febrer es va declarar, i que la justícia faci el seu camí, i ja està. Ni som jutges, ni ho pretenem ser, i no ho hauríem de ser cap ni un de nosaltres. Per tant, doncs, a treballar i a treballar pels nostres ciutadans, que per això ens van votar. No és que ens van votar només als grups, sinó per tots. Clar, aquest és un govern sitgetà en minoria. Sí. Quan passa això sempre es pensa en l'opció de la moció de censura, que l'aritmètica, més que l'aritmètica, la composició dels partits, diguéssim, faria difícil, però en fi, al final una moció de censura tothom suma. Vostès també podrien sumar, i crec que fa uns dies va fer algunes declaracions el que més o menys insinuava doncs, que també l'havien vingut a buscar per participar suposadament en una moció de censura. Bueno, jo a la primera pregunta ja et dic que no, perquè els motius ja te'ls he dit, per tant jo a la possible moció de censura no sumo, no sumem, ho tenim molt clar on volem estar i amb qui volem estar i amb qui no volem estar. I sí, bueno, es van posar en contacte amb nosaltres, però sí que és veritat que no ens vam ni arribar a seure, perquè, com et deia, vull dir, tenim les coses molt clares, no jo, com a grup, i com et deia, vull dir, al final, escolta, amb la presumpció d'innocència per davant de tot, estem en un govern que ens sentim còmodes, que s'està treballant molt, molt i bé, i ja es veurà, i escolta'm, que el tiempo da, ja, no? El temps posa cadascú al seu lloc i espero i desitjo que tot acabi bé, però escolta'm, hi ha un procés judicial i el procés judicial ja dirà el que hagi de dir. Per tant, descarta, vostè sí, sí. Sortir del govern per sumar-se a una moció de censura. Sí, totalment, totalment. Molt bé, David Martínez, doncs... Moltes gràcies per haver tornat a aquesta taula. Encara falten uns dies, però que vagi bé el Carnaval, sí, també. Una cosa que volia dir, del pressupost que et deia, sí, social, que té molt en compte l'habitatge i sobretot té molt en compte la sostenibilitat, que és un punt molt important, ja ho estem veient. Mm-hmm. Doncs aquest gener, no?, s'ha d'aprovar en principi. Aquest gener, si Déu vol, a finals d'aquest mes de gener, doncs el portarem a aprovació, esperem aconseguir... els vots que ens falten. Jo sóc molt optimista i espero que sí, que hi han hagut bones converses amb diferents grups de l'oposició i les propostes que ens han fet doncs, les hem recollit i les hem incorporat. Per tant, doncs, espero que tinguem un pressupost aprovat pel bé de la ciutadania. I això vol dir que el tenen garantit? Això vol dir que el tenen garantit, ja? Més o menys. No, això no t'ho vull dir. No t'ho dic, això, però sí que et puc dir que s'ha treballat amb diferents grups de l'oposició, que les propostes que se'ns han fet doncs, les hem trobat interessants i moltes o la majoria s'han inclòs. Per tant, doncs, en aquest sentit, espero i desitjo doncs, que es pugui provar. Perfecte. Doncs el que deia, que vagi bé el Carnaval, també. Moltes gràcies, sí, el tenim aquí. L'any passat doncs, vostè també era el regidor de la cosa, si em permet l'expressió, i també va ser complicat com el tema del debat de les llars municipals, no, dels que ara en parlàvem. Aquest any tenim l'Eva de regidora del partit, no?, de festes, i no me'n deslliuro tampoc, perquè clar, ara ser regidor de Governació també hauré d'estar al peu del canó, d'una altra manera, però hauré d'estar allà que tot surti bé. Doncs moltes gràcies. Fins la propera, David Martínez. Gràcies a vosaltres, Pere. Una abraçada. Fem ara una breu pausa i a la tornada canviem de població. Deixarem Sitges i anirem cap a Sant Pere de Ribes per conèixer la seva actualitat, acompanyats del regidor portaveu del grup municipal de Junts Via en aquesta població, amb Albert Bonet. Compartirem la segona part de la línia blava d'aquesta setmana. Ara tornem.